Benvinguts i benvingudes a aquest vídeo en el que compartiré amb vosaltres la recepta de la coca de iogurt de la meva àvia. De les meves àvies, de fet, ja que totes dues els feien pràcticament igual. He intentat, sense èxit, trobar l'origen d'aquesta elaboració, que s'ha anat passant de generació en generació amb molt poques variants. Es diu que la tradició va començar a França, on es venia el iogurt en uns gots de vidre d'uns 120 mil·lilitres i que les àvies van decidir aprofitar com a mesurador, però no hi ha cap font oficial. El que sí us puc dir és que consta en el corpus del patrimoni culinari català. Si algú en sap alguna cosa més, que ho deixi als comentaris, sisplau. Jo donaré la recepta més senzilla de les dues que m'han legat, així com una variant en poma també molt fàcil. Necessitarem ben pocs ingredients i que segur que teniu per casa. Un iogurt, el que preferiu. Pot ser grec o no, ensucrat o no, pot ser de llimona i així no cal afegir la ratlladura per tenir l'aroma, de maduixa. Vosaltres mateixos, sempre que sigui un iogurt de mida estàndard, és a dir, d'uns 125 mil·lilitres. 3 ous. Oli d'oliva, però que sigui del suau, no molt intens, si no, també podeu fer servir oli de gira-sol. Sucre blanc. Farina, de blat, la d'ús comú, ni forta, ni llaudant, ni res. I llevat químic, el conegut com a Royal. A més, l'aroma en cas de que vulgueu que en tingui. Pot ser ratlladura de llimona, canyella en pols, unes gotetes d'alguna essència. L'elaboració és d'allò més senzilla. Comencem per encendre el forn a 180 graus amb calor a dalt i a baix perquè vagi escalfant. Trenquem els 3 ous en un bol i els remenem una mica. No cal batre molt, ja que en aquesta recepta l'aire no s'incorpora manualment als ous, sinó que l'agent impulsor que farà que la coca pugi serà el llevat químic. Hi ha receptes a les que se separen les clares, es munten a punt de neu i s'incorporen a poc a la resta d'ingredients ja ben barrejats. És una opció, quedarà ben esponjós, però, com dic, no és estrictament necessari i aquí estic ensenyant la manera més fàcil i ràpida. Un cop batuts els ous, afegim el iogurt que haguem triat. Aleshores, farem servir aquest envàs sense necessitat de rentar-lo ni res per mesurar la resta dels ingredients. Tirem una mesura de iogurt de l'oli d'oliva o de gira-sol. Entre una mesura i mitja i 2 de sucre, depenent de com de dolç el vulgueu. Tres mesures de farina. Escurem la paret de l'envàs amb una cullera i ho afegim. Aproximadament mig sobre de llevat químic. També podeu afegir l'aroma de la vostra preferència. El més típic és la ratlladura de llimona o de taronja, o un raig de licor d'anís. Però, si per exemple voleu fer una 3 leches amb aquesta base, podeu aromatitzar amb canyella. Si voleu cobrir-lo o farcir-lo de xocolata, li escau més unes gotetes d'essència de vainilla. Si voleu menjar-lo amb fruita o melmelada, podeu fer servir unes gotetes d'aroma de maduixa. Jo faré el tradicional, amb ratlladura de llimona, perquè m'agrada menjar-lo tal qual i per bases de pastissos farcits o decorats, prefereixo una genovesa, per exemple. Però aquesta no deixa de ser una recepta molt senzilla alhora que versàtil, i si us esteu iniciant en el món de la rebosteria i no voleu gastar massa en ingredients ni eines, ja podeu jugar força amb aquesta massa. Barregem bé amb un remenador fins a obtenir una pasta homogènia com aquesta. Si voleu fer-ho encara més senzill, podeu simplement posar tots els ingredients en un bol i remenar amb una forquilla. És molt fàcil i ràpid, i no cal ni tenir un remenador. Aboquem la barreja en un motlle encamissat, és a dir, cobert amb mantega i una mica de farina, o en paper vegetal. També és força tradicional fer-ne una variant en poma. Es fa servir la mateixa mescla, però es posa sucre i poma en el motlle abans i s'escalfa amb calor per baix i només una mica pel dalt cap a final de la cocció.
Un cop fet, també es pot girar i tirar més sucre per damunt de la poma i enfornar uns minuts més amb calor per dalt. També es pot simplement afegir trossets de poma dins la massa. Una altra opció força tradicional és afegir pinyons o bé a la massa o bé a la superfície amb una mica de sucre abans d'enfornar. Enfornem a 180 graus amb calor a dalt i a baix durant una mitja horeta. Deixem refredar una estona, desemmotllem, el decorem i ja el podem servir. Podeu tamissar una mica de sucre llustre per damunt per decorar, farcir-lo, cobrir-lo. A mi m'encanta només amb el sucre llustre i un bon cafè amb llet. És molt bon esmorzar o berenar, sobretot per la canalla, ja que és una bona font de fòsfor, calci i vitamines del grup B. És molt bona per èpoques de creixement i, a més, conté tant hidrats de carboni com sucres simples, proteïnes i greixos. Això sí, té també força colesterol i convindrà reduir la ingesta de greixos d'origen animal durant la resta del dia. Apa, doncs ja ho tenim. Mireu quin goig! Deixeu a comentaris si coneixeu la recepta, si feu alguna cosa diferent o si teniu algun dubte o suggerència. Compartiu a les xarxes les vostres fotos si feu quelcom seguint una recepta meva i etiqueteu-me. No oblideu subscriure's al meu canal clicant aquí o a la campaneta de baix si no ho heu fet encara. Agrairia també que compartiu aquest vídeo si us ha agradat. Bon profit i a reveure!